Les jornades d'esport unificat és un programa Play Unified, Unified Schools, que el que pretén és fer aquesta convivència entre escoles d'educació especial i escoles d'educació ordinària. Tot sovint les persones amb discapacitat intel·lectual, tot i tenir els seus espais per fer esport, tot i tenir els seus centres on poder treballar, on poder estudiar, no estan incloses a la societat. Creiem que aquest és un programa que el que permetrà és fer aquest primer pas d'incloure, de posar en comú i que aquestes persones se sentin acollides i aconseguir que aquest aprenentatge que tenim en aquestes jornades després, sobretot, es traslladi a les seves vides regulars, al carrer, a l'escola, anant a comprar o als seus clubs esportius. Estic molt content perquè els alumnes s'ho han passat superbé i crec que és una experiència superpositiva que si poguéssim fer cada any, com a mínim una vegada, vindríem encantats. Molts dels meus alumnes, de fet, quan veníem cap aquí em preguntaven com seran els altres alumnes, quines discapacitats tindran. Jo crec que els ha xocat molt veure que són persones com qualsevol d'altre i que han pogut participar perfectament de tot, no? Vull dir, al final, més que les jornades esportives com a tal, que han anat superbé, veure'ls després aquí compartint com ha anat el dia i de més, crec que ha sigut el més positiu. Me parece bien porque así las personas, las que piensan mal de nosotros, que piensen que aunque vayamos a un colegio especial, que podemos ser igual que los demás, que podemos hacer actividades como los demás, fútbol, baloncesto, todo. Me he sentido cogida, como si fuese uno más, como ellos, que aunque tengamos discapacidad y vayamos a un colegio especial, que somos personas con discapacidad que nos cuesta cosas, pero que podemos hacer de todo. Jo crec que hem fet molta pinya i això, en plan, ja està, no tenim cap tipus de diferència entre nosaltres. Bueno, al final jo crec que conscienciar, jo crec que hi ha un tipus de barrera, no? O d'etiqueta que se li posa a aquests nins i jo crec que a través de l'esport, com estàs pensant i passant-ho bé, al final no penses en aquestes coses, no? I després te n'adones que poden fer el mateix que fas tu, no? Amb l'experiència de les escoles que hem tingut, quan estan amb els clubs i fan el dia a dia també, encara que sigui amb el restaurant, en parlar amb la gent, una mica aquest tipus d'integració, aquesta és encara més inclusiva i jo crec que això fa un bé boníssim a tothom, tant amb els nanos com a la societat també. Aquestes coses sempre has de començar algú, no? I aquest tipus d'implicacions, un cop es comencen i la gent veu que són coses que es poden fer, que són normals i són bones, no? Per la societat i per tothom, sempre hi ha d'haver algú que comenci, no? I aquest és el cas, no? I jo crec que això ha d'anar a més. Crec que el que demostra Special Olympics, el moviment Special Olympics arreu del món, és justament això, que quan fem esport, totes i tots som iguals. I és igual el color de la nostra pell o és igual les nostres capacitats. Tots tenim dret a poder fer esport i ningú té dret a jutjar els altres per ser diferents.